situacions com entrar en grup, nedar amb més gent al costat, haver d'aixecar el cap, les onades, les boies, cap a l'aigua. Ara relleus, una cursa de relleus. M'ha semblat molt bona experiència. Sí, és molt aconsellable. Tot primera vegada i tot perfecte, m'ha agradat moltíssim. Altament recomanable. I entrenant aquí, estàs amb gent... El fet d'anar amb gent sempre també et dona confiança. Sí, això d'anar un enganxat amb l'altre i aprofitar el rebufo i girar les boies, és que és molt diferent. I fa que estiguis més motivat, amb més ganes i que aprenguis més de tothom. No té res a veure fer-ho sol que fer-ho en grup. Hem vist que hi ha molts nivells diferents. Bueno, és la manera de començar, enganxar-te i anar aprenent dels altres. Vinga, Laura! Ja hi ets! Tracte perfecte, molt motivador i... No, molt professional, la veritat és que ja ens ha donat molt bona explicació. Fantàstic, sí, en saben molt els dos. Bueno, traiem el neopreno i abrigueu-vos, de veritat. Gràcies. Abrigueu-vos, que ara és quan se va fer fred.